Bé, anem a iniciar aquest vídeo fent referència de manera general i definint els conceptes molt per sobre de manera esquemàtica, les funcions i l'estructura del Departament d'Interior de Catalunya. Les seves funcions estan recollides en el Decret 1/2018 de creació, denominació i determinació de l'àmbit de competència dels departaments de l'Administració de la Generalitat de Catalunya. Aquestes funcions són aquelles relacionades amb la seguretat ciutadana, el trànsit, les emergències i protecció civil, la prevenció, extinció d'incendis i salvament, els espectacles públics i les activitats recreatives, la vigilància, control i col·laboració en la gestió del medi natural i la protecció i prevenció integrals del medi ambient mitjançant el cos d'agents rurals i, com a calaix de sastre, qualsevol altre que li atribueixin les lleis i altres disposicions. S'ha de dir que resten adscrits al Departament d'Interior, l'ISPC, l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, el Centre d'Atenció i Gestió de Trucades d'Urgència 112 i el Servei Català de Trànsit. Pel que fa a l'estructura del Departament d'Interior, aquest està dirigit pel conseller d'Interior, que és Joan Ignasi Elena. Aquest Departament d'Interior consta, entre les seves estructures també, del Consell de Direcció i del Gabinet del Conseller. El Consell de Direcció està format per el conseller d'Interior, que és qui presideix aquest Consell, el secretari general o director general, el cap del gabinet del conseller, que exerceix de secretari, i altres càrrecs que el conseller d'Interior determini. Pel que fa al gabinet del conseller, aquesta és la unitat que li dona assistència i suport. Aquesta unitat s'estructura en 4 oficines, que són l'Oficina de Relacions Institucionals, l'Oficina de la Secretaria del Conseller, l'Oficina de Comunicació i l'Oficina de Protocol. El Departament d'Interior s'estructura en els següents òrgans, que serien, primer els nombrem per sobre i després els definim. La Secretaria General, la Direcció General de Protecció Civil, la Direcció General d'Administració de Seguretat, la Direcció General de Prevenció, Extinció d'Incendis i Salvaments, la Direcció General de Policia, la Direcció General dels Agents Rurals i la Direcció General de Coordinació de les Policies Locals. Bé, anem a iniciar per la primera estructura, que és la Secretaria General. Bé, en aquesta, com hem dit abans, hi estan adscrits l'ISPC, el Servei Català de Trànsit i el 112, i això sol ser pregunta d'examen. Consta de 4 branques, que serien la Direcció de Serveis, l'Assessoria Jurídica, el Gabinet Tècnic i la Subdirecció Territorial o Subdireccions Territorials, que serien els serveis territorials. Que hem de saber que són 6 serveis territorials. De fet, aquests són el de l'Alt Pirineu i Aran, que és tot junt, Servei Territorial de l'Alt Pirineu i Aran, el de la Catalunya Central, el de Girona, el de Lleida, el de Tarragona i el de Terres de l'Ebre. La segona estructura seria la Direcció General de Protecció Civil. Aquesta s'encarrega dels plans de protecció civil, coordina i supervisa el Centre de Coordinació Operativa de Catalunya, el CECAT, estableix les directrius del Servei de Gestió de Trucades d'Urgència 112, etc. S'hi desgranen 3 branques, com serien la Subdirecció General de Programes en Protecció Civil, la Subdirecció General de Coordinació i Gestió d'Emergències i el Servei de Tecnologia. La tercera estructura seria la Direcció General d'Administració de Seguretat. Aquesta coordina la tècnica operativa de les policies locals de Catalunya. Intenta implementar el model d'actuació per l'atenció a les dones que pateixen violència masclista i un llarg etc. La veritat és que té moltes funcions. També s'hi desgranen 3 branques, que serien la Subdirecció General de Seguretat Interior, la Subdirecció General d'Espectacles Públics i Activitats Recreatives i el Gabinet de Seguretat. La quarta estructura seria la Direcció General de Prevenció, Extinció d'Incendis i Salvaments. Aquesta s'encarrega d'exercir el comandament del cos de bombers. Promou la coordinació operativa i elabora els plans d'actuació en matèria de prevenció i extinció d'incendis i salvaments, entre moltes altres funcions. S'hi desgranen 6 branques,
que serien la Subdirecció General Operativa, la Subdirecció General Tècnica, la Subdirecció General d'Administració i Recursos Humans, el Servei d'Assessorament Jurídic, l'Àrea d'Auditoria de Serveis i l'Àrea d'Informació i Comunicació. La cinquena estructura seria la Direcció General de la Policia. Aquesta s'encarrega d'exercir el comandament de les unitats policials, aplicar el compliment del règim estatutari de la Policia de la Generalitat Mossos d'Esquadra, elaborar les convocatòries d'accés, executar els pressupostos assignats i un llarg etc. De fet, aquesta Direcció General de la Policia és molt important per la posició de Mossos d'Esquadra i de fet és tan important que l'he desglossat en 2 vídeos penjats aquí al canal, que els trobaríeu en el cercador. S'estructura amb una estructura administrativa i una estructura policial. L'estructura administrativa està formada per al Gabinet del Director, el Servei d'Assessorament Jurídic, la Subdirecció General d'Administració i Serveis i la Subdirecció General de Recursos Humans. I en quant a estructura policial, tindríem una que és molt important i de fet s'hauria de saber, si més no, el seu esquema de memòria, que seria la Prefectura de Policia. I no obstant aquesta, també n'hi ha 3 més, molt importants, com serien la Divisió d'Avaluació de Serveis, la Divisió d'Afers Interns i la Comissaria General de Relacions Institucionals, Prevenció i Mediació. La 6a estructura seria la Direcció General dels Agents Rurals, incorporada recentment. S'encarrega de coordinar les estratègies del cos d'agents rurals, la vigilància, inspecció, col·laboració en la gestió, recerca, informació i protecció del medi mitjançant el cos d'agents rurals i moltes altres funcions que fan referència a la natura. Es desgrana en 2 branques, que serien el Servei de Coordinació Administrativa i l'Àrea General del cos d'agents rurals. Per últim, dins del Departament d'Interior tindríem la Direcció General de Coordinació de les Policies Locals. Les seves funcions són relatives a la coordinació de policies locals. També confeccionar l'acreditació professional dels policies i vigilants municipals, gestionar el registre de policies i vigilants de Catalunya i un llarg etc. Es desgrana en una branca, que és la Subdirecció General de Suport al Sistema de Seguretat en l'àmbit local. Tornem a repassar tota la part que inclou el Departament d'Interior, que serien el Consell de Direcció i el Gabinet del Conseller, que són els més propers al propi conseller. A nivell de departament tindríem la Secretaria General, la Direcció General de Protecció Civil, la Direcció General d'Administració de Seguretat, la Direcció General de Prevenció, Extinció d'Incendis i Salvament, la Direcció General de Policia, la Direcció General dels Agents Rurals i la Direcció General de Coordinació de les Policies Locals. Aquesta seria la meva visió des de fora, una visió transversal del Departament d'Interior.